Bon dia o bona tarda a tothom. En primer lloc, volia agrair molt la vostra atenció al temps que m'esteu dedicant ara mateix. Em dic Clàudia Llobera i sóc artista. Per mi, la definició d'artista, l'única possible, és una persona que està enamorada de la vida. I la seva passió és tan gran que l'únic que vol és transmetre a la gent aquesta passió que sent, pel simple fet d'estar aquí, d'estar vius i compartir experiències amb tothom. No sé si us ha semblat massa inflat de paraules boniques, però no se m'acut cap altra manera millor d'expressar-ho. I ara m'ha vingut al cap, no sé si el coneixeu, aquest artista famós actual d'art conceptual que es diu Catalan, que va vendre un plàtan penjat a la paret per $120,000, crec, si no recordo malament. Bé, per mi això no és art, excepte si l'artista em ve i em diu és que el que volia expressar és la meva adoració pels plàtans. És que, mira, m'encanten els plàtans. I només se m'ha acudit penjar un plàtan a la paret amb cinta adhesiva i apa. Potser jo el pintaria i tu el penges directament a la paret. Bueno, era una petita broma i una petita reflexió. Considero que hi ha moltes facetes artístiques que no estan correctament designades i s'inclouen en un mateix sac dins del qual llavors no pots fer comparacions ni escollir un o un altre, no? I això pot portar problemes perquè hi ha artistes molt bons, o com el tema de l'aquarela, per exemple, que està una mica menys valorada que altres tècniques. Doncs no, és un altre art al mateix nivell. Jo sóc la típica nena que des de petita li deien «Ostres, que bé que dibuixa, que bé que pinta». Ja ho porto des de sempre, això. I aquesta passió per l'art m'ha dut a estudiar dues carreres. Per una banda, he estudiat Belles Arts a la Universitat de Barcelona i per l'altra, posteriorment, vaig estudiar la carrera de piano al Conservatori del Liceu, piano clàssic. I el fet d'estar ficada en aquests dos mons m'ha portat moltes coses bones. He conegut molta gent. Per exemple, arrel d'un concert privat que vaig fer a una casa d'un gran home i bellíssima persona que ja va morir. Parlo de l'Eduard Blanchard. Aquest home va dedicar la seva vida també a l'art i la música i arrel d'aquest concert jo vaig fer amistat amb ell i arrel d'aquest contacte vaig conèixer persones del món de l'art com per exemple Francesc Fontbona, el crític d'art, i en el món de la música inclús el director d'orquestra Antoni Ros Marvà. Com us he dit, per mi ser artista és transmetre la passió per l'art, per la vida a altra gent i compartir-la, no guardar-la per un mateix. I això al final també m'ha dut a ser mestra i actualment dedico força temps als meus alumnes de piano. I després d'haver acabat Belles Arts, de fet, i mentre estudiava la carrera de piano i ja impartia classes i tot plegat, aquí ja va haver-hi un altre punt important en la meva carrera, en la meva trajectòria, que va ser conèixer el pintor aquarel·lista Vicenç Ballester, que aleshores era director de l'agrupació d'aquarel·listes de Catalunya, i em vaig començar a iniciar amb aquarel·la. Però malauradament l'any 2014 en Vicenç va morir i aleshores jo també estava molt enfrescada amb el final de la meva carrera musical. I què va passar? Doncs que vaig deixar de pintar. Ni aquarel·la, ni oli, ni dibuix. Però al cap d'un temps, què va passar? Bé, arrel d'una situació personal relacionada amb temes sentimentals, va tornar a ressorgir en mi la necessitat de pintar. És com que va estar un temps dins meu adormida, amb la veu silenciada. I a partir d'aquí, l'any 2017, és quan vaig començar a penjar ja les meves primeres aquarel·les que jo ja considerava d'una certa maduresa. Les vaig començar a penjar a Instagram, a compartir-les. Vaig anar coneixent altres aquarel·listes. Fan unes obres de caure de cul a terra. I a mi m'agrada tant pintar en format petit com en gran. I bé, arrel de tot això ja anava dedicant tot el temps que tenia lliure, a part de les meves classes de piano, el dedicava al tema de l'aquarel·la. I inclús quan puc vaig a concursos de pintura ràpida, dels quals vaig guanyar un primer premi al poble d'Oristà. També vaig ser seleccionada en un dels premis internacionals d'aquarel·la organitzats per la Galeria SD, una galeria italiana, i en el qual va sortir una obra meva, el seu catàleg. També vaig participar en una exposició col·lectiva a la Galeria Aran i en la qual vaig rebre el premi del públic, i aquest premi em va permetre participar en una altra exposició col·lectiva a l'agrupació d'aquarel·listes. Bé, i dins de tota aquesta feina que us he comentat que he anat fent,
doncs també m'he creat la meva pròpia web. Us passaré també l'enllaç perquè la pugueu consultar. Si aneu a la part de tienda, allà hi ha les obres. Quan a exposicions individuals vaig exposar en una sala privada a Sant Feliu de Guíxols. Va tenir bastant èxit. Vaig vendre obra tant a gent del meu entorn, és a dir, clients actuals que jo tinc de les classes de piano. Molta de la meva clientela em va comprar obra. Això és bo, que la gent tingui aquest interès per la música i a més per l'art. Em va sorprendre molt i inclús alguna gent desconeguda del carrer que va entrar i es va interessar per l'obra, doncs també van comprar. Es va vendre més del 50% de l'obra. Va tenir uns beneficis bons i d'això, per ser una cosa que vaig fer jo sola, sense gairebé promoció, doncs va estar molt acertat. Indica que a la gent li agrada la meva obra i de tant en tant em van comprant obra. Però clar, per què estic aquí? Doncs perquè em vull expandir més, vull arribar a més gent. I com a últim comentar-vos que també actualment tinc obra de petit format en dipòsit a la Galeria Subex de Barcelona. Bé, i ara abans de parlar una mica de l'obra actual, us vull mostrar una mica els meus antecedents. Des de que anava a la Universitat de Belles Arts, ja m'encantava pintar paisatges. Ho feia emprant la tècnica de la pintura a l'oli. I què feia? Doncs m'encanta el mar, pintava barques a la platja, pintava paisatges de camp, paisatges de natura. M'agrada l'amplitud, aquests horitzons llunyans que ens aporten sensació d'espai, d'harmonia, inclús de sensació de petitesa, no? De què som davant de la natura, no? Com una mica la idea aquesta romàntica, inclús que transmetia Caspar David Friedrich. Inclús per transmetre això que us acabo de dir, durant una temporada vaig fer una sèrie de cels enormes, si no recordo malament 80 figures. Per tenir un equilibri i una base compositivament, deixava a la part de baix, a la zona inferior de l'obra, feia algun element o muntanya o mar, perquè es veiés una estabilitat damunt la qual es muntava tot aquell pes del cel. Els vaig pintar amb les meves pròpies mans. No vaig utilitzar cap mena d'eina ni pinzell extern a mi. Vaig agafar uns guants de làtex, això sí, perquè treballava amb pintura a l'oli. Tenen el nom dels colors que predominen a l'obra. Per exemple, aquesta es diu Cel de mar en blau fosc. Cel de mar en salmó, blanc i blau. Si hagués seguit fent-ho, hagués evolucionat d'una manera increïble. El que passa és que prefereixo l'efecte aquest que em dona l'aquarel·la. Per cert, referent a aquests cels, com ja us he dit que coneixia en Francesc Fontbona, doncs em va fer aquesta crítica. Ella fa un llenguatge figuratiu independent portada pels estímuls del món exterior, però només com a punt de partença mínim per anar a la recerca de la pintura pura. Tant expressa la placidesa com el ritme en ebullició, prova de que el seu objectiu és plàstic i no anecdòtic. Bé, i quan a les aquarel·les actuals, doncs bé, he tingut una evolució, evidentment. He anat coneixent aquest fantàstic medi que ens dona l'aigua, que pot aconseguir unes textures i una fusió entre colors que no aconsegueixen altres materials. Per això m'he dedicat a l'aquarel·la, també. Tothom que coneix l'aquarel·la i que la prova, que l'experimenta, se n'adona del valor que té, de la grandesa. Està ja molt integrada a la vida artística de molta gent, l'aquarel·la, però és una cosa que si tu no l'has experimentat, potser no es valora tant o no es coneix, no? És el tema del desconeixement. I jo sempre amb l'art he tendit al realisme, però també amb un punt d'impressionisme. Jo no em defineixo com a artista hiperrealista. Admiro molt l'obra hiperrealista, però no caso del tot amb ella, no és el que jo faria. I diguem que el meu llenguatge també sempre ha estat evolucionant també en aquest sentit, no? En trobar una mica també la pinzellada, la insinuació dintre del realisme, però amb la insinuació del traç, veure el conjunt global, no? Que trobo que és el més important. Això també quan feia Belles Arts a les classes de dibuix del natural, que venien models en viu, dibuixàvem nus, allà jugava un paper molt important perquè diguem que és el cos humà
humà és una de les proporcions més complicades de dominar i si no tens la visió global et queden figuretes com dibuixades per nens, no? Doncs això amb tot, amb la pintura igual. I estic evolucionant cap a un llenguatge que es definiria d'aquesta manera. Us dic que més endavant tornareu a tenir notícies meves, m'encantarà compartir amb vosaltres la meva nova obra, l'evolució que vagi fent amb l'aquarel·la i bé, ens veiem ben aviat. Salutacions cordials!